Entrenen per gaudir de la pràctica esportiva, donant el millor de cadascú a la pista i, sobretot, per rematar i vèncer la discriminació per qüestió d'orientació sexual i o identitat de gènere en el món de l'esport. Panteres Grogues és el club esportiu LGTB de Barcelona. El voleibol és la secció més nombrosa, però n'hi ha moltes d'altres. Aquests esportistes, homosexuals o no, es preparen per participar el cap de setmana abans de la Mercè en l'anomenat Pantera Sports. Amb 600 atletes vinguts d'una vintena de països, aquesta competició multiesportiva internacional ja arriba a la 8a edició. No ens excluïm, és al revés. Volem estar amb tothom i al revés volem que tothom participi també perquè vegin que no hi ha més, no hi ha motius ni discriminacions com hi havia, sobretot antigament i com encara resta en el que és l'esport professional. De retruc, el Pantera Esports d'enguany servirà per celebrar els 20 anys del club esportiu que ja compta amb més de 700 socis i sòcies. Durant dues dècades, la funció d'aquest club multiesportiu, però, ha estat molt diversa. A Panteres Grogues oferim un espai que és difícil de trobar en d'altres clubs esportius i és un lloc on podem fer esport començant des de zero a qualsevol edat. Viatges, competeixes i socialitzes també molt més gent, coneixes gent de tot el món, on, doncs, bueno, intercanvies experiències d'un club, d'un altre. La veritat és que és molt engrescador i aquest punt de competitivitat i de competició, doncs, encara et dona més motivació, no?, doncs, per entrenar. Des del divendres 19 al diumenge 21, i més enllà de la cita amb l'esport pròpiament, Barcelona tornarà a mostrar que és un referent en la lluita contra la discriminació. Probablement més de la meitat dels nostres esportistes venen de fora, visiten la ciutat, s'hi queden a viure, i l'esport, a través de Panteres Grogues, crec que és un agent socialitzador que fa que puguin trobar el seu lloc a la nostra ciutat. La pilota tornarà a entrar a la xarxa, aquesta vegada en favor de la diversitat sexual i afectiva.